Amb menys veu que fa uns dies enrere, estem arribant als últims actes de la Festa Major d'enguany. Ara, avui veurem en breus moments el que és l'últim en punt de la Festa Major 2009 de Cardedeu. L'últim en punt del Garito va retre homenatge a Pepe Rubianes. Davant de l'escenari, els organitzadors d'aquest espai van representar una de les actuacions de l'actor. Caca de la vaca. Pijo. Horror. Pavor. Chino sordo. Atao. Coñazo. Multitud acalorada. Pedo tímido. Desfile militar con soldado cojo. Váter. Moneda escaleras abajo. Señor que encuentra la moneda. ¡Hostia! Pasar hojas de un libro. No tener ni puñetera idea. Ni puta idea. Argentino. Soy psicólogo. Sexo al dente. Horizonte. Algo pasa en el horizonte. Diablo cabreado. La abuela de Pepe no. Comida desperdiciada. Lucha con serpiente. Ay, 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 ay. Batir un huevo. León sin dientes. Sacar el polvo. Por último, cabra. Cabrito. Cabrón. Primer cop de gol era un càrting. Tocant a Cardedeu. Feu alguna cinturó. I aquí no hi ha ni Déu. El càrting de Llinàs i el golf de Vilalba van eclipsar les crítiques de les nones, però el personatge més carismàtic de la Festa Major també va voler comentar, novament enfilat dalt dels lavabos del carrer Doctor Klein, l'incendi que el primer dia de Festa Major es va declarar a un balcó de la plaça de l'Església durant el Ball del Berro. Va ser cosa de Protecció Civil, deia el nono, que volia organitzar un correigua com els que hi havia fa anys. La banda de músics de Cardedeu, creada per un refregit de joves que voluntàriament es van prestar a formar part de les nones, va entonar una mica més tard una nona dedicada a l'alcaldessa. Tenim la calamandra que s'ha de decidir. No en té ni puta idea, però tot s'hi diu que sí. A tot li diu que sí, deia el nono sobre la calamandra vila. Sobre el govern municipal, el nano també va donar-li voltes a l'assignació de càrrecs de confiança que deia cobren un colló i no saben quan comença la Festa Major. Al carrer Teresa Oller, el nano va tornar a pujar al balcó per demanar beguda abans de cantar una altra nana sobre la implantació de la zona vermella. Després el nono va repartir aigua fins a baixar d'un altre balcó recolzat pels homes que empenyen el seu carro. Que si l'Ajuntament s'havia pensat que amb el Tour de França faria treure'ns de la crisi, que si Joan Masferrer havia abandonat l'Ajuntament perquè estava plegat, literalment, d'idiotes. I que si en Miquel Pujades era botifler perquè s'havia mantingut a l'equip de govern, van ser els altres missatges que, irònicament, va llançar el nono en els seus versos. També va dir que li semblava genial que el regidor del PP, Alfredo Prenyanosa, hagués demanat la independència de Catalunya. El nano aquest any va pujar a diversos balcons, fins i tot el de l'Ajuntament, variant una mica més el seu recorregut habitual. Després va abraçar-se al seu predecessor fins a cantar una de les últimes nones, lloant que, sense embalat, la Festa Major s'havia fet al carrer. La crisi havia fet que el lema del Garito fos una mica més real aquest any. Algunes nones van passar censura, així que arribats a la plaça Flors de Maig, per segon any consecutiu, els seguidors de les nones van demanar-li al personatge de la Festa Major que es despullés. I ell, sense més miraments, va tornar-se a quedar amb el cul en l'aire. I l'últim acte de la Festa Major d'aquest any és el concert del grup... uns aragonesos que fusionen l'ska, el reggae i el pop. Mallacans s'ha consolidat com una de les propostes musicals més sòlides de l'Aragó. Barregen estils musicals com el reggae, el rock i l'ska amb instruments tradicionals aragonesos com ara la dolçaina o la gaita de boto.
De tot plegat en surt un còctel potent i elèctric que els ha dut de ser referent a tota Europa pel que fa a la música mestissa. I tot això sense perdre les arrels, ja que la majoria de les cançons les canten en fable o aragonès. Les cançons que van cantar a Cardedeu formaven part del seu últim disc, Mar de Sueños. I l'últim moment de la festa el va protagonitzar el punxadisc Garitaire, acompanyat de tots aquells addictes al garitú que no volien dir adéu a la Festa Major 2009.